Bones tardes. Bones tardes. Tal, va bé. Aquest senyor és en Jaume Vallcaneres, un dels darrers constructors d'escales mallorquines. Sí, sí. Ja n'hi ha pocs que en facin. N'hi ha molt poquets que en facin a Mallorca. I jo ja, si no fos per fer, ja no ho faria. Vos ja estàs retirat? Sí. Ah, vol venir, però com se fan les escales. Han vengut per això? Idò. Treball. Ah, idò. Ah, meu. El meu predí i el tio feien forques i carros. No feien res pus. Ahà, feien altres coses que les escales mallorquines. No en feien, llavors. No en feien. I llavors el meu germà s'hi va posar de fuster i ho va provar. I feien forques i feien carros i va provar a fer escales. I escales, i escales, i escales. Aquí tenim ja l'esquelet de l'escala. Això mateix. Aquí tenim els dos costats. Els dos costats. Men, la Montjaume, m'heu d'explicar que jo aquí hi veig números. Això què són, aquests números que teniu aquí? Perquè no feim escala, de vegades una escala per un nen de 4 escalons, o 3 escalons, o 4 escalons. Podeu fer una escala dels escalons que vulgueu, com més o manco. Fins a quan? Els meus germans tenien de 7 o 8 escalons. De 7 o de 8 escalons? Devien ser escales per pujar ben amunt. Per col·li oliva. Ja fa allò, calla. Què és això, Jaume? Això és la mida dels escalons. La mida dels escalons? Sí, això ara posa a terra. A quin terra? Sí, així. Posa un costat en els 6. I en els 6 per què, la Montjaume? Per què en els 6 i no en els 7 o en els 8? No, perquè... Si ara parlàvem aquí, en el 8, l'escala quedaria bifa. Ah, exactament. Molt bé, molt bé. Ara parlàvem el caparrot aquí. Ben afitorat. Així. I l'altre, la mida, així. Un martell per allà, ficar tatxes. Ficar les tatxes aquí? Sí. Vinga, mam. Vaig tenir els dits. Ja, es posa la cola aquí. Au, ja va bé. Ja li va bé. Ara el agafes i el poses així. Au, ara hem de ficar les tatxes. I ara hem d'acabar de clavar les tatxes. Va ser el meu dit. En el vostre, eh? Uip. Ara duc aquell banquet. Ara posa-ho aquí. Així. Això ja ho podran llevar? No, ara això ho has de posar d'aquí cap allà. Ah, per saber exactament... Sí, així. Tot recte. Sempre... Cap a de dins. Com va cap allà? Així, un poquet. A veure, lleves la mà, pega fort. De tenir bon ull, la Montjaume. Vinga, anem. Això se diu el ganxo. Ja no el posarem. I servia, jo encara me'n record, per penjar-hi... Els paners. Els paners en el ganxo. Ja. Quan pujaven dalt la figuera. Sí. Cala la mà, cala. Cala. La mà, així. Ja. Pot més. Ara, un tol, un tampoc de xorrac. Amb què? La pixa. Ah, la pixa. Què és això per passar xorrac aquí, perquè vagi més llatí? Se diu la pixa de porc. La pixa de porc. I això perquè vagi més... No, perquè està massa sec. Ara anirà més llatí. Ah, ja va bé. I això ha sortit de sencera. És així. Ep, així. Apot, pi.
I vos tota sa vida heu fet de fuster? No, no, no. Què feu vos? Quina feina es feu? No, vaig estar 25 anys o 26 anys a fangar. A fangar? Després de fangar vaig anar a la memoleria. I el meu germà se va posar malalt i llavors se va posar la dona. I me vaig jubilar i ara estic aquí tot sol i vaig fer ajuda'm-me. Ara què hem de fer, l'amunt Jaume? Ara anem a un forat aquí per posar espant. Per posar espant de la tercera cama. Ah, Se vol que res així. Un temps, en sa barrina, devíeu estar molt de temps. Ja, però no. Sí, sí. Ale. Què és això? Això se raspa. Se raspa. Per què serveix? Raspa com tu son. I ara què hem de fer, la Mont Jaume? Ja està. Ja està feta. La poden posar a dreta? Sí. Vinga, anem això. Idò, i com que una mà renta l'altra i jo he passat molt de gust que m'ensenyàssiu, si vos pareix, mos acomiadarem amb una cosa. Vos sou Jaume Vallcaneres i ja sou home jubilat. Però teniu el cap ben moblat i heu fet moltes carreres. També moltes escaleres. Lo millor que es pot trobar, tant per pujar com baixar, donen ses passes molt fines. Són ses escales mallorquines i tothom ho pot provar.